Tenies que estar molt bé en la professió i més on estava jo, així en el barri del Carmen. A Sementeca, així en el barri del Carmen, tenies que treballar molt bé perquè digues, ves aquí al barri del Carmen, a Martínez. El primer contacte que va tindre vostè amb la música. El primer contacte fon en la banda de Godella, als 8 anys, comprens? Que als 9 ja tocava en la banda. El saxo soprano. El soprano, un soprano italià. I sí. Mos vol parlar un poc com eren les classes? Les classes antes eren diferents, perquè antes les bandes no tenien poder econòmic. I entonces resulta que els que estudiaven solfeig, i ells anaven, entonces allí teníem al tío Paco Flauta, que era el flauta solista d'allí, i és el que ens donava lliçons xiquets per les espraes. Entonces me n'aní, bueno, en la banda se n'anàrem a Jumilla, que estava de mestre Navarro. Seria una experiència molt bona, musicalment, el tocar tot el repertori... Paixir antes de la banda, allí en el saló del musical, mos feia el flauta, mos feia desfilar, compres, tocant i desfilar, sí, desfilar, paixir en l'encuentro, que en l'encuentro és quan eixien els nous, comprens? I mos feia per dalt del saló anar desfilant, marcant el pas, i el tio mirava i així, tu, que burro, que tal. Vostè comenta que és molt important el poder tocar un instrument sí, per a poder reparar-lo. Hombre, jo te dic una cosa, jo tocar, el que se diu tocar, però jo els provava tots. Quan jo treballava, provava el fagot, provava el clarinet baix, el saxofó, l'oboe, la flauta, tots els provava. I és que tens que provar-ho tots. Si vols ser un bon mecànic, tens que provar-los tots, perquè no pots saber si està en condicions o no. I com va ser començar a treballar en el taller? Pues d'una forma molt simple. En casa érem 5, i era després de guerra. I el mestre li digué a mon pare, diu, el xicot té aptituds per estudiar i tal, i pues el xicot s'ha d'anar a treballar a València, perquè en casa no hi ha pa mai. I me n'aní, i hi havia un tio meu que era reparador d'instruments i me col·locaren allí. Als 13 anys ja entri a treballar. Tenies que un pedalejar i l'altre tornejar. Me'n falta dos. I per soldar lo mateix. Per soldar teníem gas, però era un soplete, comprens? Que era en un bicho d'estos... Un fuelle, que jo li pegava al fuelle i mon tio soldava, perquè li donava la pressió al gas. Si mon tio m'enviava a comprar a uns que feien culleres, que tenen soldadura de plata, m'enviaven 2 pessetes a comprar soldadura de plata. 2 pessetes, que me donaven un tros de llandeta i xina, de soldadura. Quan s'acabava tornava a anar a treballar. M'enviava als pobles a cobrar factures. Entonces tenía que anar yo a cobrar factures. Después de acabar de treballar, bueno, assegurat no estava. Resulta que ell no estava ni donat d'alta en l'Ajuntament, ni estava assegurat. Entonces eren uns temps. Allò era... Perquè quan jo me n'aní de Montillo, fon perquè Montillo volia jubilar-se, que jo me quedara al taller, allí, un taller xicotet, però damunt que ell volia jubilar-se, que jo passara la jubilació, i jo treballava per ell, i passar-li la jubilació i treballar per mi. I jo a soles, treballar per dos, em vaig. El tema de les zapatilles, tenia que fer-les vostè? Les zapatilles... Contem-nos, per favor, pues les zapatilles les tenia que fer jo, comprava tripes, això és per clarinets, comprens? Comprava tripes de corder i entonces ells se posaven a remulla. Al posar-se a remulla se reblandixen i entonces jo, quan estaven reblanides, que les feia amples, en un sacabocaos tallava gran per poder invertir-les, comprava fieltro en les tendes de roba, sí, de roba, i també feia, perquè això porta una llaneta, comprens? És el fieltro. Me portava això, i després un cartonet.
tallava el cartonet, pegava el cartonet en el fieltro, sí, en un poquitiu de pegament de cola a l'avió, comprens? Y después se posaba en la tripa, se li donava la forma y se posava al sol para que se secara. Els nolls eren les cordes de piano quan se trencaven, perquè entonces, ara vas i compres tots els rolls que vols. Antes no havia. I entonces, com en els pianos van de menor a majors, que van de finetes a grosses, pues entonces se trencaven i anaves als que arreglaven pianos i te venia les cordes velles, comprens, per fer nosaltres molls. Les pedres de Tosca, saps el que és? La Tosca són les pedres volcàniques. Com si fossin de Pómez que dia. És la pedra Pómez, això és la Tosca. I en això... Això venien en les drogueries, bueno, 1 quilo, mig quilo, comprens, si tenies una caixa de polvos de Tosca i gastaves un poc d'aigua en un poc d'àcid, molt rebaixadet. I entonces això, fregant en un drap, primer, després jo ja m'espavilí, perquè els baixos, això, fregar-los a Xina, tararí que te vi. I entonces me fui un bidó gran, el vaig omplir d'aigua en un poc d'àcid, posava el baix dins i se remullava la porqueria. I entonces era molt fàcil de netejar, però el primer, quan jo estava allí, me cago en la tia. Ha comentat també el problema que n'hi havia, de que no n'hi havia mercat d'instruments, no n'hi havia... No, que va... Entonces, els instruments tindrien que reviure-los constantment i... Si no tens idees, a vegades te portaven trompes alexandres, disses dobles, que tindrien més anys que el rei Calisto, que els pistons ballaven, que jo que sé, i s'enganxaven, i jo que sé, i tenies que luchar, jo que sé, ajustar-los al sol, allò era... Ara és el deliri. Vostè comenta que feia tudels, feia bombes, per tota mà. Claro. Això és molt complicat. Home, és complicat. Fer un tudel, donar-li la forma... Sí, el meu gendre n'ha fet un ahí, ara d'un sarrusafon. Mira. Vaya. Mare de Déu. Comprens? Això és una obra d'enginyeria... Perquè este sarrusafon no tenia túnel i volien que estigués en condicions i s'ha fet el túnel nou. En les trompetes, els túnels, que és el que se podreix, això tenien que fer-los tots nosaltres a mà. No havien. Ara tu vas i a la casa Bach o a la casa que siga y dius, mándame del modelo 10, mándame un túnel. Y te envían un túnel más caro o más barato, te lo envían. ¿Comprendes? Pero entonces no, entonces a mà. Agarraves el vell, el copiaves i el fes nou. En aquesta època, tallers com el que vostè estava, en la postguerra, n'hi havia poquets. N'hi havia pocs. Estava un que era penedès, que li diuen el Coixo, estava després Frechina és que després, comprens? I estava un tal Victorio, que estava quan jo estava també. D'Amèrica no se recibia res, comprens? Entonces l'únic que havia eren alguns trompetes, trombons de bares i això, comprens? De metal, però poca cosa, però molt poqueta cosa. I després entraven saxofons, també entraven, que jo en tingui en do, jo n'he tingut així, n'arribia a tindre 8 o 10. Això és de l'antigua casa d'Otesio, que la d'Otesio era antiga a la Unió Musical Espanyola, antiga. En aquesta època n'hi havia fàbriques d'instruments en Espanya o en València? No, la única fàbrica que després, que és la que havia, era la Montserrat. El que passa que els instruments que fabricava la casa Montserrat, que per cert, de Montserrat n'hi havia molts, però poquets. Els altres eren Victori, Liberty, cada vendedor d'instruments tenia la seva marca.
Anava a la casa Montserrat y le dije, a mí me haces 40 saxofones, 50 esto, bajos, esto y lo otro, Liberty. Y le posaba Liberty. El otro día, a mí Victoria. Després de la riua, resulta que una veïna meua de casa de Godella li vaig dir jo que volia posar-me per un compte i ells tenien aquestes finquetes, ara són noves, però eren finquetes velles. I me digué, pues jo t'alquilo la planta baixa. I sí que me va alquilar la planta baixa, però no havien llevat el fang encara de la riua. I era una planta baixa en una analleta. I més de mitja escala havia de fang. Que jo sé el que varen patir el meu germà i jo netejant tota la planta baixa eixa. Tindria que fer-se ferramentes... Les ferramentes me les vaig fer jo i també vaig tindre la sort que un que havia treballat en Montió també, que era un gran músic, per cert, no sé si l'hauria sentit, que li diuen expert, pues ell s'havia muntat un talleret i ell de treballar li agradava molt poc. Entonces me dije, Enrique, yo tengo el taller allí montado, te'l venc. Y li el compré. Entonces comencé en el talleret que ell me va vendre. Per veure 15.000 pessetes. Sí, sí. 13.000 y pico crec que me costava tota la ferramenta. Encara hi ha moltes ferramentes por ahí. I les ferramentes serien també en ferros, palos d'ixos, per posar els saxos, per posar això, de tot, un tornet que tinc allà per gratar, que no és un tornet per gratar, un motoret també, diverses coses, un tornillo d'estos de... Mira, aquell tornillo, en què és d'entonces? Aquell, que això és una filigrana de tornillo. Això és de forjador, i això avui en dia això ja no se fa. I els clients? Els clients li treballava a Lluquet, Guillermo Lluquet. Jo li dic, jo me'n vaig. I dic, pues si vostè se'n va, al senyor García no li donem la feina, se l'emporta vostè. No ves, perquè jo entonces és que li solventava les papeletes i tal, i li donarem a vostè. M'emportí la feina d'ell i després m'emportí la feina d'Herbiti. D'allí dalt? D'Herbiti, perquè a Herbiti Montió quedà mal en ell. I entonces Herbiti mos enviava la feina, però no meu. Des de Bilbao, de Sant Sebastià. Sant Sebastià és un honor, no que li enviaren... Però com molta feina no havia entonces, quan es comenci, me posia a treballar en els autobusos. I treballava per lo matí en el taller, per l'esprà en els autobusos. I els dissabtes treballava tota la nit en els autobusos fins al diumenge. Hasta que vaig agarrar ja decidir entre una cosa i altra. Entonces tinc que deixar-me i me dediqui a lo meu. Jo li he treballat a la banda municipal de València, la d'Alacant, la de Castelló, la d'Almeria, la de Sevilla, la d'Extremadura. Jo treballava a tota Espanya. Comprens? A Huelva. En Huelva i en Alacant estaven els dos germans, estos Sanchís. En quant a subministro de peces, material... Tardà. Quantes comença a haver... No des de dir, però tardà anys, comprens? Home, se notava poquet a poquet, però si les zapatilles tenien que comprar el cuero finet i comprar el fieltro i fer les zapatilles de saxofons i això a vegades a mà, no, és que no entrava res de... Jo no sé quan es començava, Lluquet és el que es començava més que ningú, quan ja estava ahí en el carrer Grabador Selma. Bueno, ahí tenien la tenda i entonces començava, que me'n recorde que un dels instruments Selmer que portava, després d'estar ja diversos anys allí, un Selmer, la cata en rosa, que allà fon una revolució, que jo què sé. I entonces ja portaven instruments Selmer, bufet, això i l'altre, però hasta entonces no havia res.
comprens? Si jo quan es comenci moltíssims instruments, tots, els instruments estaven tots en brillant, això per començar. Sí, sí. Comprens? En quina època les bandes començaren a canviar de brillant a normal? Pues això es començarien sobre el 65 o per ahí. Tingué una època que era l'època del bingo. I les societats, moltes, muntaren bingos, i entonces se guanyàveu diners, perquè els bingos, moltes s'arruïnaren, comprens? Però moltes, en això compraren, jo me recordo la banda Burxesot muntar un bingo i se compra tot l'instrumental en Sant Sebastià, en Herbiti. Sencer, per tot el Sencer, plantilla. sí, no, és que guanyaven diners, guanyaven molts diners. I quins instruments, per exemple, deixaren d'utilitzar-se? No, d'utilitzar-se no, que estaven en brillant i no podíem gastar-los. O per exemple, els onnovens, els trombinos, tot... Bueno, però això és ja quasi anterior a lo meu. Era anterior. Sí, és anterior. Això no ven, jo no he reparat, però no era d'ús. En casa usava algo. I les bandes, potser d'estes més xicotetes, que Sí, no. molt pobretes, que no Home, tingueren... a mi m'enviaren una vegada d'una banda Montalbanejo, crec que seria, de Cuenca, que m'enviaren en un caixó tot l'instrumental. En un caixó. En un caixó. Cabia tot. Y yo tenía entonces una Vespa. Y anía al carrer Cuenca a replegar, que estaba la agencia allí. ¿Cómo ves? Y anía a replegar el instrumental y el posí damunt del portamaletes. Tú una cuenta en aquella época, menos mal que no había casi coches. Y yo anava, rum, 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 yo no sé com no me matí portant el caixó, però un caixó que era quasi el doble que este, que el posí aquí, allí a un baix, jo què sé, el que era la bandeta aquella. Si eren 20 músics, tot allí dins, no ho enviaren pa... Jo, encara està ahí, n'hi ha una col·lecció de més de 100 instruments. Comprens? Clar, i tot això, diguem que són patrimoni de les bandes que si no hagués estat vostès s'hagueren podrit. És que les bandes no li donaven importància a això, comprens? Però jo anava venent-los, jo els comprava, si es venia, venia gent que estava interessada, que encara entonces n'hi havia gent que en tocaven brillant, encara venia trombons, a millor els trombons pues, es arreglava Besson, es arreglava, es posava en normal, i se venien de totes les classes. Sí. I estos fagos de ferro, me'n recordo jo. Estos fagos metàl·lics. Sí. I això es va fer algun centre comercial? En centre comercial Sí, en Túria. Vaig fer 2 anys. Després volien que em fera més, però jo ja m'ha cansat. Ahí n'hi havia xolles, uns Sí, no, fagos. que encara estan ahí, la majoria encara estan ahí. Sí. És una col·lecció xula. Els fagots. Sí, els fagots estan per ahí, no sé si estan per així o per ahí. Però n'hi ha clarinets metàl·lics de fagot. Ahí n'hi ha un clarinet que té més de 200 anys. És un poc. Una campana, tu. Este me'l portaren a reparar. I se'l va quedar vostè? No, me'l quedi. Fico la foto en ell. El que passa que antigament no li donaven valor a aquestes coses. Ara van donant-li molt de valor. Vostè se dona compte del valor fa ja molts anys. Se dona compte que era una cosa que... No, jo és que m'agradava i tot instrument que agarrava... Home, ne venia també vells, antics.